Sombra aquí, sombra allà, maquilla-te, maquilla-te. Quin honor tenir-te amb mi. Que quadrat que estàs. La plaça Petita ha de ser per aquí. Sí, en teoria sí, perquè acabem de passar a l'edifici modernista. Sí, per això. Me l'imaginava més gran. Però què dius? Si així petit és superbufó. No ho sé. Anem a esmorzar primer? Sí, anem, jo tinc molta gana. Anem-hi. I a continuació repassem les notícies més properes ara des de Cassà de la Selva. Desapareix la totxana del centre de la plaça Petita de Cassà, declarada Patrimoni Cultural del Poble. Aquesta totxana era l'única que quedava de la casa Can Trinxeria, una construcció del segle XIX que es va restaurar l'any 2011. La policia local ha iniciat una investigació per recuperar aquesta provada obra de Cassà. Roc Rajola, Ràdio Cassà, plaça Petita.